Molt bon dia, gràcies, president. Primer, jo m'agradaria fer una salutació fraternal a l'Associació de Víctimes del Metro i als seus membres que avui ens acompanyen. Moltes gràcies per la vostra lluita constant durant aquests 9 anys que ha durat aquesta falta de resolució per part de les institucions d'aquest cas. Benvinguts i benvingudes a la casa de tots els valencians i valencianes i gràcies per haver treballat durant aquests 9 anys amb nosaltres. Senyor molt honorable president de la Generalitat, honorables consellers i conselleres, honorable vicepresidenta, benvinguts a aquesta casa també. Puig així en representació de Compromís a defensar dues propostes que posen sobre el paper les reivindicacions de milers de valencians i valencianes que han estat reclamant durant anys. Exactament 9 anys, des del 3 de juliol de 2006, 43 persones perderen la vida, 47 més resultaren ferides en l'accident més greu de tot l'estat ferroviari. Un moment tan trist que ens va marcar com a persones i com a societat. Per això recordem què fèiem i on estàvem aquell 3 de juliol a la 1:03. Alguns estaven precisament en una parada del metro de la línia 1 i ens recorda com de pròxima a tots i a totes va ser la tragèdia. Però la pregunta que ens hem de fer no és eixa, no és on estàvem el 3 de juliol de 2006. El que hem de preguntar-nos és on estàvem com a societat el 3 de juliol de 2008, o el de 2009, o el de 2011. On estàvem quan no es donaven respostes a les víctimes? On estàvem quan el govern valencià les insultava i havien de recórrer a Europa perquè es trobaven tancades les portes de la Generalitat? En definitiva, hem de plantejar-nos on estàvem com a societat en tots i cadascun d'aquests 9 anys de lluita de l'Associació de Víctimes del Metro. 9 anys de lluita contra l'oblit, com va titular Laura Ballester en el seu llibre, amb una lluita constant i sense descans que tant ens ha ensenyat. El poder governant ja sabem on estava. Estava al costat de la mentida, al costat de la foscor, al costat de la manipulació. Però hem d'acceptar que això no hauria sigut possible amb una societat més activa en la defensa de la dignitat de les víctimes. Hem de ser conscients com a societat que és la nostra responsabilitat posar límits als que abusen del poder i als que impulsen decisions o omissions injustes. Afortunadament, la societat valenciana va despertar, va reaccionar i va castigar per la seva insensibilitat i la seva prepotència als responsables de la gestió. Ara, ens toca mirar al futur i construir-lo des de la veritat, la reparació i la prevenció, amb l'ànim d'evitar un nou accident que torni a trencar desenes de vides. Per això, 4 de 5 grups d'este Parlament hem presentat avui aquestes dues propostes que sorgeixen d'un ampli consens social. Dos propostes que naixen del compromís sincer entre les forces polítiques i les víctimes del metro. La primera d'elles fa referència a l'obertura d'una comissió especial d'investigació sobre l'accident del 3 de juliol de 2006, però també de la gestió posterior que es va fer. L'argumentari del Partit Popular ja ens el coneixem. L'accident no era evitable. És una de les afirmacions que caldrà contestar, però n'hi ha més, senyories del Partit Popular. Tampoc era evitable que la televisió pública amagara i manipulara la informació com han reconegut els propis treballadors de Radio Televisió Valenciana. Tampoc era evitable que des de les víctimes, des de la Generalitat es menyspreara les víctimes i se'ls donara l'esquena en la seva lluita. Senyories del Partit Popular, tampoc era evitable que el senyor Cotino intentara comprar el silenci de les víctimes amb una total insensibilitat en moments tan difícils. Esta comissió d'investigació servirà per això, per a contestar a aquestes preguntes, per a posar llum on encara hi ha foscor, per a posar dignitat on fins ara n'hi ha hagut infàmia. I això només és possible amb una nova comissió d'investigació que siga diametralment oposada a la comissió del 2006, aquesta comissió de la vergonya. No és la primera vegada que proposem la seva creació. En l'anterior legislatura, des del 2011 al 2015, es va proposar en 19 ocasions per grups de l'oposició d'este Parlament. I totes aquelles propostes es van tindre en la mateixa resposta. Un no rotund dels 55 diputats i diputades del Partit Popular que en cada votació escrivien un rengló més del seu fracàs com a representants de la societat. I no parlo del fracàs dels resultats electorals, parle del fracàs que suposa negar-se a assumir el que la societat demanava, veritat, reparació i prevenció.
Cinc voltes varen debatre l'obertura d'una comissió d'investigació. Proposta debatuda el dimecres 5 d'octubre de 2011. El Partit Popular la va impedir votant que no. Debat en el dijous 14 de març de 2013. Què va votar el Partit Popular? Que no. A la sessió de dimecres 2 d'octubre de 2013, amb el mateix resultat, el Partit Popular va votar que no. Dijous 20 de febrer de 2014, el Partit Popular va tornar a votar que no. El dimecres, finalment, dimecres 26 de novembre de 2014, què va votar el Partit Popular? Que no. Senyories del Partit Popular, avui tenen una ocasió immillorable de situar-se al costat de la veritat, de la reparació i de no ser còmplices del fracàs del grup parlamentari que se sentava en aquests mateixos escons en els últims anys. Senyories, des de Compromís ho teníem i ho tenim clar. Ho tenim clar con les 129.875 persones firmants de la petició online per una veritable comissió d'investigació. I per això ens comprometem a obrir així esta comissió d'investigació, sense vetos, sense presses, sense entrebancs. Una comissió per a conèixer tota la veritat, tota, caiga qui caiga. Una comissió amb tres objectius: realitzar una auditoria independent de la gestió de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, elaborar un informe sobre mesures de seguretat en aquest organisme i investigar i analitzar la gestió posterior de l'accident tant de la Comissió de la Vergonya, del Consell o de Canal 9. Una comissió amb un termini màxim d'un any, com hem dit, sense presses, sense vetos, sense entrebancs. I després d'eixa comissió, la segona proposta de l'Associació de Víctimes del Metro, que hem presentat des de Compromís, Podemos, PSOE i Ciutadans, té a veure amb accions concretes i de sentit comú, solucions i respostes per part d'aquelles que han patit en primera persona les deficiències del nostre sistema d'emergències o del nostre sistema d'atenció a les víctimes. Solucions i respostes, evidentment, als problemes de seguretat en el transport públic o a la manipulació que va patir la ràdio i televisió públiques. En primer lloc, es proposa, amb els resultats de la comissió d'investigació, que perseguim les responsabilitats que puguen derivar-se de la gestió investigada. És de sentit comú. En segon lloc, es proposa impulsar un paquet de mesures legislatives en relació a la seguretat del transport, buscant aplicar la normativa europea en la matèria, garantir que les comissions d'investigació siguin realment democràtiques i útils per a desenvolupar i millorar la llei de protecció civil i emergències. Això també és de sentit comú. En tercer lloc, es proposa que quan tornem a tindre una ràdio i televisió públiques, s'informe la ciutadania de manera objectiva sobre l'accident i la seva gestió. Una altra cosa que és de sentit comú. I finalment, que les institucions i Ferrocarrils de la Generalitat agilitzen la seva col·laboració en la justícia i que l'advocacia de la Generalitat no assumisca la defensa dels possibles responsables. Una altra cosa que és de sentit comú. Senyories, el que anem a votar avui són mesures de sentit comú que tanquen una era de manipulació i menyspreu i inaugura una nova etapa de la societat valenciana. Avui estem davant d'un punt d'inflexió de la nostra societat. Estes corts, els 99 diputats i diputades, tenint novament l'oportunitat de fer un acte de justícia, de veritat, de reparació. Avui, a diferència d'altres ocasions, ho fem després de que el poble valencià hagi parlat i hagi donat a les forces que avui presentem aquestes iniciatives 68 dels 99 escons. Així i tot, no ens podem resignar. Espera i desitja, amb la mà en el cor, que els diputats i diputades del Partit Popular se sumen a aquestes iniciatives, que puguem aprovar-les per unanimitat d'esta cambra, que traslladem al resultat parlamentari el consens i la unanimitat que ara mateix existís en la societat valenciana sobre aquest tema. Tots i totes sabem on estàvem el 3 de juliol de 2006, a la 1:03. Eixe dia no vàrem triar on estàvem, tampoc ho van fer les víctimes. Avui, 3 de juliol de 2015, sí que podem decidir, i des de Compromís hem decidit seguir, amb més força que mai, on hem estat sempre, al costat de les víctimes, al costat de la búsqueda de la veritat, al costat de la reparació i de la prevenció, al costat, en definitiva, d'eixa lluita contra l'oblit que ens fa dignes com a poble. Esperem, senyories del Partit Popular, sincerament, que avui eixa lluita siga unànime. Moltes gràcies.